Saps allò que veus una cosa que no és normal? No és normal? I vaig sortir a fora i allà, bueno, hi havia tota la gent a fora, per allà, i pujaven uns cotxes de Barcelona que deien que havia començat la revolució. Vam quedar ingovernats. Aquí es veu que la república va quedar sense autoritat, no governava prou. Aquest és el Gispert, aquest es deia Silvestre. Estava de masover allà a Can Tiana, a la casa de Can Tiana. Aquest li deien el Xum des de Montcada, també el van matar allà a Madrid. L'únic supervivent és aquest. Aquest és l'únic supervivent que hi ha. Poder érem uns 18 o 20, la colla de la Quinta del Bigoron, que en deien. Aquell dia estava preparat per poder, si encara anaven a estudi. Tenien 17, 18 anys. On anaves amb aquelles escritures? A mi em van treure de la Marina i em van posar un batalló de treballadors. Tots érem rojos. Abans tots teníem por de ser feixistes i quan es va acabar la guerra a tot arreu veien rojos. Els que van entrar tots érem rojos i tothom tenia por.